sí que m'agradaria que per lo menos el que té algo d'estos utensilis, coses antigues, com per exemple del teixit, del filat, recomanaria jo a tota persona que té una coseta d'estes que no li significa res, que ho aportar a l'Ajuntament perquè se fes un museu, perquè el poble tinguera una història de lo que ha sigut el poble. I aquesta cultura que el poble tenia no m'agradaria que se perguera mai.